A veure si coneixeu la cançó que farem avui, Diu... Atenció, perquè té dues parts, D'acord? Stand by me, d'acord? El que farem serà la part del principi, la primera que he tocat, Després un altre dia ja mirem els acords, la melodia, no? Bé, ja saps. Home, hauríem de fer... Jo t'apuntaré els acords, els 4 acords que són i la part aquesta tan famosa, vale? Després cadascú ja es mirarà la part que vulgui. Abans que res, donar la benvinguda, vale? Perquè s'han sumat, veieu, bastantes persones ja, David, què tal, com estàs? Marta, escolta, m'ha agradat molt els vídeos que m'heu enviat, superguai, em sento molt content de que aquest confinament l'estigueu realment aprofitant, Hola, la Núria, l'Òscar, hombre. Ruth, què tal? Mira, Ruth. Que sí? Va, seguim xerrant, ja ho saps. Àlex, Sílvia, Ariadna, Hitor Rueda, què tal? Marta Ruiz i els Serrats, A veure, fins quant temps estarem fent classes així? Bueno, jo, ara aquesta setmana han aixecat el confinament a molta gent i va a treballar i cada cop jo també tinc més feina. Llavors, jo t'explicaré avui com funciona el tema del Stand By Me, vale? I us deixaré. I llavors, home, si teniu els vídeos de com ho aneu aprenent o d'aquesta classe o de les anteriors que hem fet, no, home, me'ls envieu, que a mi em fa molta il·lusió, vale? Llavors, sabeu que podeu seguir per Facebook Metronom Musics, per Instagram Metronom Musics, vale? Però de moment aquest camí durarà fins avui, no podrà continuar de moment esta nueva orden. Això vol dir que no vol dir que us sortiu de Metronom Musics, deixeu-ho aquí perquè qualsevol dia em dona per ensenyar-vos a tocar el piano, o a tocar l'ukelele o el que sigui, el que em demaneu també, no? Però el que és la classe de guitarra així anar fent, sí que això ara pararé de fer-ho. Si a algú li interessa continuar, doncs m'envia un missatge i parlem i us explico com ho farem, vale? Us explico com ho faig normalment, d'acord? Però bueno, no perdeu la pista de Metronom Musics en qualsevol tipus de format de xarxa, perquè allà aniré treballant i aniré fent cosetes de tant en tant, ja ho sabeu. Vale. Classe 4, Stand By Me. Stand By Me. Mira, vaig a fer una miqueta més gros perquè si no aquí no ens hi veurem, Vale, perfecte. Bueno, jo t'he posat la part aquesta greu, el pam pam pam, tot allò, i els acords. Abans de començar, ja saps, a mi m'agrada començar pel final. El do el vam veure l'altre dia, vale, ja saps, el dit 3, la corda 5, dit 2, corda 4, corda l'aire, 1, vale? El do. La menor també només era bellugant un dit, vale? I rascant a partir de la 5a corda. Vale? Aquesta vegada el fa, normalment la gent el fa així, però si comenceu a tocar us costarà, si no sí que podeu fer aquest, Seria això, seria el dit 3 agafen la 4a corda, dit 2, el segon traste, i el dit 1 agafa més d'una corda a la vegada, agafa la primera i la segona corda, vigila. D'acord? Per rascar ja saps, res. A partir de la 4, si fas el fa aquest, aquells que sàpiguen fer-lo, doncs a partir de la 6a.
I el sol també té moltes maneres de fer-ho. Aquí t'ho indico, crec que així, d'acord? Fixa-t'hi bé, però moltes vegades a mi m'agrada fer-lo així. També és un sol igual, passa que en comptes de tenir un si, té una nota re, que també pertany a l'acord i no passa res. Però bueno. Vale? Llavors, clar, vale, tens aquí la menor. A l'hora de rascar-ho no t'ensenyo jo a ritme, simplement rasques l'acord i ja veuràs que et quedarà guapo. Vale. Anem a mirar la frase aquesta, va. Aquesta frase jo t'ho poso en llenguatge musical perquè a mi m'és més fàcil, però jo sé que a tu t'és més fàcil els numerets, vale? Els numerets, sisena corda, dit 3, traste 3. El dit i el traste ha de coincidir, saps? Vull dir, si estic en el traste 3 faré servir el dit 3, si estic en el traste 2 faré servir el dit 2, i si estic en el traste 1 faré servir el dit 1, saps? 1, 2, 3 i 4. El dit gordo quedarà pel darrere, sí? El dit gordo estaria aquí més o menys a la meitat del màstil, al darrere, vale? No feu allò d'agafar així com un bat de béisbol, no, Intenteu tenir el canell endavant i això, vale. Llavors tenim tercer traste, corda 6, segon traste, corda 5, tercer traste, corda 5 també. Per tant, ja tenim això, Pots fer una altra nota d'aquestes, és un do, per aquells que recordeu l'escala de do. Vale? Per tant, tenim 3, 2, 3, 3, i això ho repeteix. I una altra vegada, vale? Anar repetint. Fins que fem 3, 2, de la mateixa corda cinquena, per anar cap a la corda la menor, que tu el que faràs serà la cinquena corda a l'aire. Vale? És allò del... Tornes a fer la cinquena corda a l'aire, d'acord? Fins ara tenim... I ara anem cap a la cinquena. En aquí farem un sol, que per tu serà aquesta... el que hem fet abans amb la que comencem la cançó, cinquena corda a l'aire. Vale? Llavors, per anar cap a la corda fa, anirem des de la cinquena corda a l'aire, tornarem a fer el sol, i ara farem aquesta nota que és el traste 1, a la corda 6, 2, 3 vegades, i llavors el la, que seria a cinquena corda a l'aire, sol, que seria amb la que hem començat la cançó, una altra vegada el sol, i després és com si tornéssim a començar, vale? És a dir, 3, 2, 3, altra vegada, però aquí torna a començar al principi la cançó, d'acord? Sí. Bueno, aquest document ja saps que el tens penjat en el Classroom i que te'l pots mirar tranquil·lament, jo simplement t'ho toco tal i el que diu, vale? Ara el tocaré sencer, tal i com ho diu, diu. I aquí tornaries a començar. Vigila que aquests dos punts d'aquí significa tornar a començar i a partir d'aquí, vale? Jo sé que ho faràs molt bé. I llavors, si un cop això tu sàpigues, tu pots dir, pues jo el que volia és saber això, pues fantàstic. Si a més vols avançar amb el tema dels acords, fixa't que t'he posat l'acord a damunt d'allà on toca. Per exemple, l'acord de do, que seria aquest d'aquí, te l'he posat aquí al principi, vale? Per tant, tu rascaràs el do, després faràs el la menor, que estarà aquí. El ritme no et preocupis, pots rascar-ho així. De moment és igual. El fa, ja saps que te l'he apuntat aquí. El sol. Tu pots rascar amb pua, pots rascar així amb els dits o pots rascar així, cap problema, La qüestió és... Vale? Puguis anar així o així. O, si tens una pua... Vale? I llavors acaba amb el do. Per tornar a començar, com cap i cua, no? Comença i acaba amb el do. Val, doncs ja sabeu que jo seguiré estant aquí, vull dir, aniré penjant algunes cosetes, però bueno, considero que el que és la idea ha estat bona, no? Jo crec que poguéssiu practicar la guitarra. He vist algun vídeo d'algun blues que fèiem, he vist algunes coses, vale?
Si em voleu enviar els vídeos dels altres temes que hem anat fent, vale? Perquè són 4 classes i hem fet molta cosa, no? Hem fet l'escala de do, hem fet el Knocking on Heaven's Door, hem fet moltes cosetes. M'ho podeu seguir enviant, que a mi em fa molta il·lusió, d'acord? I moltes gràcies per tot, Seguiu Metronomúsics, perquè qualsevol dia em gira i faig una classe d'un altre instrument o el que sigui, és més probable, sí. I seguim endavant, que això ja s'acaba, esperem que no duri gaire més, i moltes gràcies. Moltes gràcies per tot, d'acord? Si voleu fer més classes, doncs envieu un missatge, ja saps, aquí jo els rebo tots i t'explico com ho podem fer, com ens podem posar d'acord, tu i jo, per continuar d'aquesta manera o d'una altra manera. Això ja depèn de tu. Vale? Molt bé, moltes gràcies. Adeu.